Què veus? No ho sé, filla. Veig unes cases molt grans i molta gent pel carrer. Però para! No veus que no estàs veient res? Si no val la pena viatjar. Pensa en Jules Verne. Ell sí que sabia descriure el món. Vinga, esforça, que jo t'ajudaré. D'acord. Veig. Veus? Veig el mar. D'acord. I com és el mar? És blau. Com de blau? Com el cel. No, para! Escolta'm, jo t'ensenyaré a mirar. El mar és tan blau que les gavines tenen por que els vaixells els caiguin a sobre. Tens raó, Sara. El mar és exactament així. Digue'm, pare, què més veus? Veig cases. I com són les cases? Són altes. Però com d'altes? Són molt altes. Pare, sembla que no vegis res. Escolta'm bé, que t'ensenyaré a veure-hi. Cases són tan altes que el vent ha de saltar sobre les ales dels avions per poder... Què veus? No ho sé, filla. Veig unes cases molt grans i molta gent pel carrer. Però para! No veus que no estàs veient res? Si no val la pena viatjar. Pensa en Jules Verne. Ell sí que sabia descriure el món. Vinga, esforça, que jo t'ajudaré. D'acord. Veig. Veus? Veig el mar. D'acord. I com és el mar? És blau. Com de blau? Com el cel. No, para! Escolta'm, jo t'ensenyaré a mirar. El mar és tan blau que les gavines tenen por que els vaixells els caiguin a sobre. Tens raó, Sara. El mar és exactament així. Digue'm, pare, què més veus? Veig cases. I com són les cases? Són altes. Però com d'altes? Són molt altes. Para! Sembla que no vegis res. Escolta'm bé, que t'ensenyaré a veure-hi. Les cases són tan altes que el vent ha de saltar sobre les ales dels avions per poder passar per sobre. Tens raó, Sara. Les cases són exactament com tu dius. Ara et toca a tu, pare.